Responsabilitats. He perdut el compte, però vostè ha responsabilitat els grups de l'oposició per manca de disponibilitat, perquè han intentat fer una moció de censura. Després ha citat secretaria. Després els treballadors per la comissió del Codi Ètic. Després els síndics, que potser han renunciat en veure que hi havia un canvi de govern. Sí, la comissió paritària. Bé, no sé, potser estaria bé també assumir doncs, que no s'han complert una part dels objectius. Vostè ha dit, bé, ens ho prendrem d'una manera tranquil·la. Bon dia, portem ja gairebé 3 anys, porten 3 anys governant, ens hi queda un. Si s'ho prenem més tranquils, se'ls acabarà el mandat. Deixi'm acabar, sisplau, sí, perquè no he intervingut encara. Nosaltres fem referència molts cops al govern Tortuga com a simbolisme de que creiem que és un equip de govern que valent i que li costa ser eficient. Però en aquest cas, disculpin, però crec que estem parlant d'una altra cosa, que és un govern que tropedra, que promet unes coses i després no és veritat. Diu unes coses en públic i en privat unes altres. Si vostè, aquesta intervenció que ha fet, fos el primer cop i jo la coneixés per primera vegada, me la creuria. Me la creuria absolutament, però és que portem 3 anys de relació plenària i ja no la crec. Evidentment que no la crec i crec que hi ha una part de cinisme. Permeti'm que li digui obertament, perquè sabem perfectament que una part de tot el que està esmentat en aquesta moció està per voluntat política que no s'ha tirat endavant. Deixem que li digui, li cito un fragment del discurs d'investidura de vostè mateixa. Una altra vegada. Ja li vaig citar, ja se'l sap. Sempre es cita. Bueno, però és que jo crec que quan parlem de la desafecció de la política, la desconfiança del sistema, és per fets com aquest, perquè es pot dir en un discurs d'investidura hem de ser sensibles a la demanda dels canvis en l'estil de governar, d'introduir més encara la transparència, l'escolta activa, la proximitat, la participació pública i els comportaments ètics a la cultura de les institucions públiques també i sobretot les municipals. Es pot anar dient tot això i després que hagin passat 3 anys i que no s'hagi desplegat la llei de transparència. La llei de transparència es posa en vigor el gener del 2016. Estem a març del 2018. Resulta, em sap greu, quan vam fer la moció no vam ser capaços de trobar la declaració de béns. La declaració de béns que s'entrega abans de prendre possessió del ple de Constitució al secretari municipal i que segons la llei de bases de règim local havia d'estar guardada en pany i forrellat i segons la llei de transparència s'ha de penjar a la web. Això no ho han penjat fins fa res. Són 20 minuts que costa escanejar un document i penjar-lo a la web. No hi ha hagut voluntat política. Bé, espero que ho hagin fet millor per preservar les dades privades, etc. Bé, potser no es fan 20 minuts, però en una setmana segur que es fa. No? Vostès han trigat 3 anys a desplegar a la declaració de béns. El codi ètic, perdonin que li digui, però allò era una cortina de fum perquè vostè estava imputada per uns fets, jo considero molt greus, a la Federació de Municipis i els interessava, a falta d'un mes per les eleccions municipals, dir que aquest ajuntament era i seria molt transparent i va ser una cortina de fum o una operació de maquillatge polític i després, quan ja guanyen les eleccions, s'obliden del codi ètic i dels elements que hi ha de control perquè es garanteixi el compliment del reglament del codi ètic i per tant per això parlo de cinisme. El síndic, doncs des del primer ple el primer ple del setembre del 15 que portem nosaltres al ple la petició de que recuperi aquesta figura i ha passat tot aquest temps i no s'ha tirat endavant la figura del síndic i creiem que és per voluntat política perquè vostè va perdre una majoria política i com que té una visió tan empetitida del que és la democràcia i la deliberació i el que ha de ser una bona entesa entre govern i oposició, perquè li recordo que a moltes institucions la figura del síndic acostuma a ser ideològicament de signe oposat al govern perquè és una regla no escrita. Vostè no, vostè quan va perdre la majoria per aprovar el seu síndic, no sé si el tenia triat o no, es va paralitzar el sistema. Sobre el ROM, doncs sí, vam fer unes aportacions, vam parlar amb els dos últims exalcaldes i vam fer un treball, està penjat al núvol, ja li tornaré a enviar si el volen imprès amb negre sobre blanc. La Loreg la coneixem perfectament, per això des del primer ple demanem que s'actualitzi el ROM perquè està al marge de la
llei ara mateix al rol. La llei de transparència, doncs potser sí que l'execució trimestral l'acaben de penjar, perquè jo quan ho vaig mirar que estàvem fent aquesta moció, l'execució trimestral, disculpi'm, no hi era. I una qüestió de fons que crec que és important. Justament hem citat l'article 6 de la llei de transparència, que, repeteixo, diu organitzar la informació de manera que sigui fàcilment accessible i comprensible per les persones. Si ens han de fer un curs als regidors per entendre com funciona la web, la filosofia de la llei de transparència es malmet, perquè justament ha de ser fàcil d'accedir, no ha de ser un document que només entenguin els tècnics. Ha d'estar pensat des d'un punt de vista gairebé pedagògic. Això és l'esperit de la llei de transparència, per acostar la ciutadania a l'administració pública. I justament, si necessitem un curs avançat per trobar aquests documents, doncs crec que ho estem fent malament. Els últims indicadors que avaluaven el compliment de la llei de transparència d'aquest Ajuntament els donaven un suspès. No sé si hi ha una actualització i no disposo de la dada, però no els donaven ni un 5. No sé si hem arribat al 8 i han millorat. Però fa un any, a lo millor estan al 9, però jo crec que no, perquè tot el que hem anat mirant que inclou aquesta moció, doncs no estava posat. Hi ha altres coses que ni figuren, com l'accés a les instàncies municipals. I em vaig fer referència un dia en un ple, el regidor Miquel Navarro, en aquells 4 anys que va estar a l'oposició, em va explicar, i crec que ho puc explicar públicament, que venia a l'Ajuntament i tenia accés a les instàncies municipals per saber quin és el batec ciutadà del poble, per saber de què es queixen els veïns. Amb l'alcalde Vallespinós i amb l'alcalde Muñoz es podia accedir a les instàncies, amb l'alcaldessa Pujol no es pot accedir a les instàncies. Hi ha una regressió democràtica claríssima en aquest Ajuntament quan vostè justament ha venut al contrari. I creiem que és un exercici de cinisme i és una feina encara pendent, la democratització de la democràcia, especialment en aquest Ajuntament.